El caganer. El caganer és una de les figures més característiques i populars del nostre pessebre. La iconografia tradicional presenta el caganer com un home amb barretina, ajupit i amb les natges en l'aire, que fuma pipa o un cigar i que de vegades llegeix el periòdic. De tant en tant, aquesta figura va acompanyada d'un porquet que olora per darrere amb curiositat. Tot sembla indicar que aquest personatge es va introduir en el pessebre a la fi del segle XVII o principis del XVIII, però no era en absolut una imatge de nova creació. Les antigues rajoles als oficis ja l'havien representat. Encara que és a Catalunya on aquesta figura ha fet fortuna, no és en absolut exclusiva del pessebre català. Podem trobar caganers a Múrcia, Portugal, Nàpols, etc. Des de fa uns quants anys, alguns creadors de figures recreen en el caganer a personatges d'actualitat. Podem trobar jugadors de futbol, a polítics, al papa, a actors i a cantants. Encara suscita controvèrsia la interpretació d'aquest personatge dins el pessebre. L'interrogant continua sense resposta.